meses ya de la victoria del Baibonense contra el Rayo Benajever y de la parada per el Pont Festiu de les lligues femenines i de veterans, el futbol de la Pobla ens deixa este passat cap de setmana un resultat més. Al grup 5 de la segona regional masculina, Club de Futbol Sporting de Rocafort A, 2, Atleti Baibonense B, 1. Derrota per la mínima del filial blanquiroig al Poliesportiu Municipal de Rocafort. Amb esta derrota, entre el Salvador Martí es situen com a penúltims classificats de la competició, amb 7 punts després de 12 jornades disputades. I pel que respecta al bàsquet, a la Lliga de Preferent, al grup B, Nou Bàsquet Torrent B 76, Club Bàsquet La Pobla A 73. Derrota fora de casa per només 3 punts a un partit molt igualat contra un rival directe a la classificació. Amb la derrota, el Bàsquet Pobla és novè classificat del campionat amb un balanç de 4 partits guanyats i 5 derrotes. I en la pilota valenciana, una vegada tancat el campionat Edicom, ja estan disputant-se les partides del campionat autonòmic d'escala i corda. A la segona categoria, Trinquet de Torrent A 60, Caixa Popular Pobla B 15. I a la tercera categoria, Club de Pilota Valenciana de Meliana B 60, Caixa Popular Pobla C 55. També en la mateixa categoria, Caixa Popular Pobla T 5 i una pena Massamagrell C 60. I en la categoria quarta A, dos resultats més. Caixa Popular Pobla F 60, Socarrades Campanar 10 i Caixa Popular Pobla E 55, Club de Pilota Valenciana d'Albuixec B 60.